Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí a casa nostra en aquesta doble presentació. Ja per un cantó presentem el llibre del Magí Sunyer, primera lliçó sobre el romanticisme, i alhora tenim en Joan Ramon Bellmesquida, que ens parlarà de tota la col·lecció d'aquesta col·lecció primera lliçó, que no sé si, bueno, sí, segur que l'heu estat fullejant ara o ja n'heu comprat alguns perquè s'han anat venent, que és una... són petites joies tots els llibres. Que bé. Doncs moltes gràcies per ser aquí, esperem que estigueu a casa nostra. Molt bé, gràcies. Bé, a veure, de fet el que presentem és el llibre, no? Sí, jo vinc aquí a fer una mica de... anava a dir de vendre les motos, però són 8 motos, però vaja. Bé, a veure, jo us vull explicar només una mica com s'origina la idea de la col·lecció, quines característiques té i quins objectius més o menys persegueix. De fet, la col·lecció està en coedició entre les publicacions de la Vida de Montserrat i la Càtedra Marius Torres de la Universitat de Lleida, que tinc el plaer i el dolor moltes vegades de dirigir. Sí, perquè és molta feina i hi ha algun disgust, però vaja. Aleshores, la càtedra, bàsicament, el que es dedica, els objectius de la càtedra són la recuperació, preservació, promoció, o sigui, divulgació i estudi del patrimoni literari català, sobretot contemporani. I aleshores, aquesta col·lecció neix, diguéssim, dins aquest context general. La càtedra organitza doncs, jornades, conferències, simposis, etc. Aquestes són les línies de publicació. I aquesta és una línia que em va venir al cap quan vaig llegir aquest llibre. Prima lecció de filologia d'Alberto Bárbaro. Bárbaro ha estat un dels grans romanistes de la segona meitat del segle XX. I jo em vaig quedar, la veritat és que em vaig quedar embadalit amb aquest llibre. Perquè són capítols, si mirem l'índex, bé, és igual, són capítols curts, amb explicacions molt planeres, però alhora sense defugir l'erudició, quan convé. Per exemple, hi ha un moment que hi ha una discussió sobre el concepte d'error dins dels... és igual, del Llibre del Bon Amor, tres grans edicions que fan, edicions del Llibre del Bon Amor fetes per Colomines, per Alberto Blecua, i per Chiarini, que és un dels grans editors italians, que diu que no es posen d'acord amb el concepte d'error. És a dir, fa uns cursos com convé, però en general el to és un to molt planer, molt clar, sobretot molt clar. Em va agradar sobretot la concepció aquesta del llibre, no? Un discurs molt clar, capítols breus, sense notes o molt poques, només les imprescindibles. A més, em va semblar que era un plantejament. És a dir, que algú com Bárbaro fes un llibre d'aquest estil, doncs a mi m'ha recordat, per exemple, el resum de literatura grega o literatura llatina de Carles Riba, no? Que tot un tros de Carles Riba dediqués temps a una obra de divulgació, d'alta divulgació acadèmica. A mi em va semblar que era d'una generositat total. I aleshores em va semblar doncs, que valia la pena dir, coi, per què no fer una cosa així aquí a casa nostra. I aleshores em vaig recordar que feia bastant de temps que havia llegit aquest altre llibre, que també té un estil, és un estil similar, Com i si llegeix una poesia, que potser el títol promet més del que realment és, però en el seu moment, potser això ja fa potser 15 anys, ja vaig pensar que aquesta és una idea a recollir. Tant és així que un dels llibres que tenim encarregats i que ja hauria de sortir, però per raons X, que no val la pena de dir, s'ha endarrerit, tenim una de les properes exemplars que han de sortir, les properes noves de la col·lecció, es dirà Com es llegeix un poema, i fet per un especialista. No puc dir noms dels especialistes als quals hem encarregat els llibres, perquè per assolir el segell de qualitat de la col·lecció els llibres han de passar per un procés d'avaluació cega, i per tant aquests avaluadors no poden saber qui són els... Tot i com que estem en família, crec que no ho diria dir. Després, un altre llibre que també a mi em va agradar moltíssim és Què coset la filologia del poble, que forma part d'una col·lecció de Carozzi que tots es diuen Què coset la filologia d'Intestí Estampa, etc. Què coset. I clar, el plantejament és similar. Es tracta de fer introduccions a matèries que són... Bueno,
molt diverses, perquè què cosa hi ha, des de què cosa un computer, a què cosa la Bíblia, mil coses, però jo tenia clar que ho volia acotar només a la literatura. Per tant, teníem com a referent aquesta col·lecció què cosa. Després un altre llibre, ja ho vaig llegir amb la traducció castellana, que és aquest Literary Theory, A Very Short Introduction, que en castellà es deia Breve Introducción a la Teoría Literaria. I jo, doncs, tota la vida pensant que es deia Breve Introducción a la Teoría Literaria, però resulta que aquest llibre forma part d'una col·lecció d'Oxford, de la Universitat d'Oxford, que porta com a títol la col·lecció Very Short Introductions. Introduccions molt breus, i aquí hi ha introduccions molt breus al judaïsme, al que sigui, mil coses. Però clar, a mi aquest llibre, és que també, és a dir, he triat llibres que a mi m'han solucionat problemes, que m'han ajudat molt. I aquest llibre el trobo fantàstic. A més, l'he fet per en Jonathan Carr, que és un dels teòrics també del segle XX, que, bueno, conegudíssim. Bé, us podria dir les meravelles d'aquests llibres, però evidentment no és el moment, perquè les meravelles que us he dit són les del llibre del Magí, que en té molt. Després, evidentment, clar, aquí hi ha una col·lecció que és referent, que és la col·lecció que segueix de l'Espuf. He portat justament una enveja que et mors, no? Perquè dos llibres de la mateixa col·lecció sobre la versificació francesa. No, dos. I això em porta a l'altre, és el mateix, dos, sobre retòrica. El problema que tenim aquí és buscar algú que ens faci una primera lliçó sobre retòrica. Doncs a la col·lecció de Prima Lezione en tenen dos, de la mateixa persona, que és la gran especialista en retòrica, Vince Mortara Gravelli, que a més té un manual, a part, un manual de retòrica, perquè és fantàstic. Per què dic que és fantàstic? No puc estar de llegir-vos el plantejament que fa, perquè és pels nostres alumnes i per les persones que es volen dedicar a llegir, a entendre, a interpretar, etcètera, sobretot poesia, però no només, diu... Alguna observació, la primera frase, primer paràgraf. Alguna observació preliminar sobre la distribució de la matèria d'aquest llibre. Per un text que conté nocions antigues, la disposició de la matèria és l'única operació que pot aspirar a una mica de novetat. Si estàs parlant de temàtiques, de qüestions que són antigues, l'única cosa que pots fer, si ja són sabudes, és donar-li una altra idea. Llavors ella diu que hi ha dues formes de plantejar un manual de retòrica. Diu, la primera és més o menys aquesta. Sento o llegeixo denominacions com anadiplosi, posem per cas, o sinècdoque, i vull saber què signifiquen, a quines figures corresponen. Es va del nom a la cosa designada, com fan els diccionaris de llengua. És a dir, seria un plantejament semasiològic. La segona direcció és la contrària, de la conformació dels objectes als seus noms. És a dir, en comptes de sentir un concepte estrany o rebuscar el diccionari, jo veig, estic llegint un poema, una narració, una novel·la, i veig que en aquell fragment passa alguna cosa, però no sé quin nom li he de posar. Detecto un canvi d'ordre en la sintaxi, per exemple, i no sé, que allò se'n diu hipèrbole. Doncs aquest llibre està plantejat a partir dels procediments retòrics. És a dir, canvis d'ordre. Quina mena, quins noms, quin tipus de canvis d'ordre hi pot haver? Anàstrofe, hipèrbaton, etc. És a dir, que sempre pensant en facilitar, afavorir la interpretació. I aquest és l'esperit de la col·lecció Primera Lliçó. Vam encarregar el primer volum a un professor italià de Nàpols, Costanzo Di Girolamo, que per raons X
es va anar també endarrerint i ha estat l'últim, sobre els trobadors, que és un dels grans romanistes de la Itàlia del Sud, com a mínim. I com que jo estava escrivint també la mètrica, la primera edició sobre mètrica, doncs evidentment el documentes i com que a més Di Girolamo ha estat un dels meus referents, perquè jo tots els llibres que he llegit els he portat, no per fer propaganda, perquè no tinc comissió ni res, però són llibres que a mi m'han solucionat molts problemes i m'han ajudat molt, la introducció a l'estudi de la literatura, aquest, que és, si fa no fa, és el que fa Pere Ballard en la primera part de la primera edició sobre la literatura. Teoria crítica de la literatura. Versificació, que és dels meus, diguéssim, i sobre els trobadors, una teoria sobre els trobadors que a mi em va anar perfecta quan havia de fer classes de literatura. Bé, doncs vaig assabentar que havia publicat un Manualetto di Metrica Italiana. Si algú de vosaltres escrivís un manual petit, curt, de mètrica, li diria manualet. S'ha d'estar molt segur de la pròpia cultura per posar-li Manualetto, no? Bé, doncs n'hi ha un altre, d'un altre autor. Hi ha dos Manualetti di mètrica italiana. Bé, doncs, primera frase, perquè resumeix perfectament, primera frase de presentació, resumeix perfectament el que perseguim a la col·lecció. Aquest Manualetto es proposa d'oferir una exposició sintètica i plana, però no simplificada, de la mètrica italiana. I aquest és l'objectiu. I per això deia al principi que, efectivament, ha de ser una explicació sintètica, una exposició clara, però no, que no ha d'evitar, quan convingui, l'erudició, que ha de ser això, no simplificada de la mètrica. Bé, la col·lecció l'hem concebut amb... Vam començar a concebre-la amb quatre sèries. Una és sobre els gèneres, des de dos enfocaments. L'enfocament més teòric, ja s'ha publicat una primera lliçó sobre l'assaig, primera lliçó sobre el teatre, hauria de sortir una primera lliçó sobre la novel·la que s'està darrere una mica, però vaja, sortirà aviat. I després, des del punt de vista més pràctic. És a dir, com es llegeix un conte, com es llegeix una poesia, etc. Fa molt poc que també vam encarregar sobre una altra, dins d'aquesta sèrie de gèneres, sobre subgèneres com la ciència ficció, la policia, etc. I ara hem encarregat sobre la ciència ficció. Després hi ha una segona sèrie, que és la de les disciplines. Ha sortit el de mètrica, està encarregat el de crítica textual, d'òtica, i estem buscant algú que pugui fer una retòrica, que per mi són tres disciplines que són bàsiques i que estan oblidades en els estudis acadèmics, universitaris. La crítica textual, és a dir, l'edició de textos, la mètrica i la retòrica. Ho vaig estar mirant a totes les universitats, als estudis de filologia catalana, i només hi ha una universitat que fa una assignatura sencera d'edició de textos i encara és la meva perquè la faig jo. Jo crec que són tres assignatures que són bàsiques. Però la retòrica, ara potser m'enrotllo, i si m'enrotllo massa, doncs no ho sé. La retòrica no entesa com empollar-se la figura retòrica. Metàfores! No, sinó pensament al contrari, el plantejament que us he llegit abans que feia la Mortara Carabella. És a dir, ensenyar a veure quins són els procediments i després poder posar-los en bons. Però el que és interessant no és paradiplosi. Es pot quedar molt pifo si dius que és paradiplosi, però el que interessa és saber que paradiplosi és una repetició de dues paraules a l'inici d'una frase, a l'inici d'un vers, i per què es fa. Això és el que és interessant. Si després a més sabem que es diu paradiplosi, doncs fantàstic, no és aquest sentit. Bé, i jo m'he llegit de la mètrica. Saber comptar les síl·labes d'alvers està molt bé, però en principi hauria de ser com comptar les síl·labes de qualsevol cosa. No té cap mena de mèrit. El saber és
els fenòmens que hi pugui haver, quina funció fa el vers. Això és el que és interessant. Bé, i el mateix amb la deixa de textos. Una tercera sèrie és la dels autors, ja han sortit publicats Guimarà i Estellers, està a punt de sortir el rector de Vallfogona, tenim en preparació en Ramon Llull, Manuel de Pedrolo, i hem encarregat, i en preparació vull dir que ja s'està preparant, ja s'està redactant, i hem encarregat també doncs, el Gies Marc, Joan Maragall i Josep Maria Benet. En porto tres. N'hi ha una quarta que deixo pel final, i ara acabem d'obrir una nova sèrie que serà sobre literatures, diguem-ne, nacionals. Hem encarregat una primera edició sobre literatura xinesa, una sobre literatura russa i una sobre literatura italiana. No són històries de literatura xinesa, de literatura russa o de literatura italiana. Perquè una de les coses que ens vol caracteritzar, que se marca la col·lecció, és no fer història. O sigui, de cas, no fer història dels fets, sinó història de les idees. Que és una cosa que ens interessa molt més. Dins d'aquesta literatura nacional i de tradició, etc., també hem encarregat una sobre la tradició bíblica i sobre la tradició que estem buscant, no, la tradició bíblica encara no, sobre la tradició clàssica en la literatura. Una cosa important, fixeu-vos que dic primera lliçó sobre la tradició clàssica en la literatura. No dic en la literatura catalana, en la literatura. Diguem-nos ambiciosos, però no, o sigui, el que volem és que aquests llibres, i el cas del romanticisme, són clars, és, ho volia deixar pel final, però ho dic ara perquè ja ho veia Tom, són llibres que haurien de poder ser traduïts i podia haver, és a dir, un alemany hauria de poder anar al llibre del Magí perquè li expliqui què és el romanticisme. Qui diu el romanticisme diu els trobadors. No? És a dir, són llibres que hauria de poder llegir qualsevol europeu, diguéssim, interessat per llibres. No són enfocats només per llibre català. I una altra cosa que tenia pensat dir després, però ja la dic ara, és que els autors catalans, i això és una cosa que el llibre del Magí també ho demostra claríssimament, i és modèlic, és que volem que els autors catalans es passegin o vagin de bracet amb els autors europeus al nivell que els toca. No supeditats a, o sempre una cosa aquella, la recepció de, no. Tenim autors catalans que són igual o més bons que molts altres, tant francesos o italians, i per tant han d'estar a l'alçada que els toca, mesclats o introduïts dins dels altres. Bé, aquí estic parlant jo, i jo no sóc jo, som un grup de gent, hi ha el Josep Camps, de la UOC, el Francesc Foguet, de l'Autònoma, amb el comitè editorial, la Carme Gregori, de la Ciutat de València, el Magí, de la Ciutat de la Comitè de Virgili, la Capella del Riu. I a més a més hi ha un comitè científic dels prestigiosos de tot el món. He deixat pel final els moviments, que és la seria la cinquena sèrie. Estan en preparació, que s'estan redactant ja, el Renaixement, el Barroc, la Il·lustració, i acabem de publicar Els Trobadors, que és l'últim, i el Romanticisme, que és el penúltim. Jo tenia aquí un... Uf, bona cosa. Talleu-me, sisplau. Bé, havia trobat aquí el primer correu que li vaig enviar a Costanzo Di Girolamo explicant-li què era la col·lecció, perquè semblava que seria com un resum, una recapitulació de tot el que he dit, amb les característiques de la col·lecció, però no ho llegeixo perquè ja... El que sí que vull dir és que per què li vaig oferir a Di Girolamo? Primer, per tot el que us he dit, perquè era un tipus d'investigador que a mi, doncs, sincerament, m'havia agradat molt, m'havia ajudat molt. Segon, també, perquè, esclar, era una manera també que el primer volum sortís per un italià, per un estranger, parlant sobre un tema europeu com són els trobadors, trobàvem que era una manera també de prestigiar la col·lecció. La qual cosa no vol dir que els que han vingut després no la prestigin igualment, exactament igual, perquè són estudiosos de la mateixa categoria que Di Girolamo o qualsevol altre. Però també perquè us deia de si dins dels textos hi havien de sortir barrejats, havien d'anar de bracet els autors catalans amb els autors estrangers,
començar la col·lecció amb un crític, amb un estudiós, amb un professor universitari estranger, doncs també semblava que era una manera d'exemplificar aquesta idea. No? Sobre el romanticisme, com que no tinc temps, només vull dir una cosa. Ara direu, ah, Cáceres, que són amics. Sí, som amics. Clar, és que vull vendre la moto. Sí, també, vull vendre la moto. Però, sincerament, i ho dic ben seriosament, el del romanticisme és el millor que hem publicat a la nostra col·lecció. No posis cap pera perquè és la veritat. I és el que millor respon allò que vol, que persegueix la col·lecció. Totes aquestes característiques que us he dit, de fer una cosa clara, de no fer història, hi ha un capitolet, el primer capitolet és un resum d'història del romanticisme, crec que és necessari, però no és història, és explicar la poètica del romanticisme, amb tots els aspectes perfectament estructurats del que és el romanticisme. I amb això acabo, perquè si no... Bé, moltes gràcies, Joan Ramon. A veure, jo parlaré de manera molt breu del Joan Ramon, però després m'estendré més. Això està previst, no? Però després parlaré del llibre que he fet jo. A veure, la feina del Joan Ramon i la concepció del Joan Ramon de la feina universitària en general de la filologia, jo crec que és absolutament prodigiosa. I vull dir que ho faria de manera breu fer una cosa a vosaltres. Mireu el web de la càtedra Màrius Torres, que per molt que representi que és una cosa col·lectiva, la Universitat de Lleida, en realitat és amb un percentatge altíssim obra seva. És un web que va des de... que presenta edicions de textos catalans amb edicions diferents, fins a qüestions de terminologia literària. Penseu que el Joan Ramon és especialista en tota una sèrie de matèries que crec que sí que podem dir que és un filòleg. Ara hem vingut a parlar d'un llibre. Ara acabo perquè ho enllaçaré. Com són, per exemple, les humanitats digitals, per posar un exemple, o la mètrica, de la qual parla aquí, i de moltes altres coses. Bé, aleshores, quan ell em va dir si volia formar part del comitè que d'alguna manera va anar decidint el que es fa en aquesta col·lecció, què es publica i què no es publica, o què es proposa per publicar... Va ser el primer, que li vas dir, Doncs el deixat, que sí, evidentment, sense cap mena de dubte, i quan va dir si podia fer un dels llibres en concret, jo vaig trobar que tenia com una mena d'obligació de fer el del romanticisme. Per què? Perquè m'he dedicat moltíssims anys a fer classes sobre el romanticisme català, i agraeixo molt la presència d'estudiants aquí, de tots vosaltres, però em fa una il·lusió especial que és estudiants del curs d'enguany d'ara, que ara fem, de literatura del segle XIX, de romanticisme i de realisme. Però al mateix temps, evidentment, no has llegit només romanticisme català, que és el que has llegit més, del qual tens un coneixement més exhaustiu, però et falten moltes coses per llegir. Sempre falten moltíssimes coses per llegir. Moltes. Me continuen faltant moltes coses per llegir. Ja no dic de textos teòrics sobre el romanticisme, que és inacabable, és absolutament inacabable, però de textos importants d'escriptors romàntics. I vaig pensar, serà una manera d'ordenar-t'ho a tu mateix, diríem, no? I era... Realment ho vaig fer així. I vaig dedicar, evidentment, amb interrupcions, perquè hi ha moltes altres feines, però hi vaig dedicar ben bé 2 anys. Sempre tenim present el llibre, planificant-lo, llegint, etc. I a temporades, doncs, de manera exclusiva. Aleshores, el criteri clar que hi havia, que el Joan Ramon ens ho va ficar molt al cap a tots, és això. No havia de ser una història del romanticisme. O sigui, la primera lliçó sobre el romanticisme no és ni una història del romanticisme català, ni una història del romanticisme. Sí que vaig trobar que hi havia s'havia de dedicar un dels capítols, que són capítols molt breus sempre,
doncs, un dels capítols a fer una miqueta d'història del romantisme, però un capítol, un capítol. I vaig trobar que era especialment oportú això per una raó, a més, perquè amb el romanticisme comencen això que en diem les literatures nacionals. Comença en aquell moment, és una cosa que podríem dir que s'inventa en aquell moment. I aleshores tot això s'havia d'explicar. I perquè a més, jo pensava que aquest llibre havia de tenir una utilitat, sobretot, que és que no havia de fer cas d'aquestes literatures nacionals. Abans de l'entrada ho comentava la Maria Ramon. Una cosa que a mi em ballava el cap d'una manera important és que no trobava que cap dels grans especialistes, però d'aquestes persones d'una saviesa universal absoluta, doncs, sobre el tema, en cap d'aquests especialistes aclaria una qüestió, que és, i on se va originar el romanticisme? Alemanya? La fama se l'enduen els alemanys. O Anglaterra? I us asseguro que en cap de tots aquests textos no he trobat la solució. La solució, ara no em vull allargar, la vaig trobar a la nostra universitat, en un professor de la nostra universitat. El romanticisme s'origina a Anglaterra, d'una manera clara, i passa a Alemanya, senzillament perquè hi ha, això m'ho va aclarir involuntàriament el Macià Rutor, professor d'Alemanya en la nostra universitat. Passa a Alemanya per una raó que pot semblar molt elemental, que és que l'Alemanya de finals del segle XVIII, que no existia, eren un munt d'estats petits, un munt, amb un d'aquests estats hi va haver una unió dinàstica que havia el mateix rei que Anglaterra, dels quals encara descendeixen els actuals reis anglesos. I això els va portar tota una sèrie de problemes a la Segona Guerra Mundial, esclar, perquè Alemanya estava bombardejant Anglaterra, esclar. Bé, i aleshores la cosa anglesa, diríem, es va posar de moda a Alemanya. I els alemanys, segons de sobte, es van començar a dir John. Per exemple, la qüestió onomàstica és molt clara. I la sensibilitat que havia nascut a Anglaterra es va trasplantar a Alemanya. I aquí vaig aclarir una cosa que a mi em tenia molt intrigat, que és per què el Werther de Goethe hi ha dues poesies d'aquell personatge fals que es deia Ossian. Perquè el romanticisme, ara parlaré d'això, però el romanticisme anglès van fer una falsificació absoluta. Un escriptor del segle XIX es va inventar un autor medieval. I el va publicar i s'ho va creure tothom. S'ho va creure tota Europa, això, S'ho va creure tota Europa. Fins que hi va haver uns altres anglesos que van dir, això no, hi ha alguna cosa aquí que no hi ha. Bé, aleshores, hi ha una qüestió per la qual també m'interessava aquest capítol, que és una altra cosa. El terme romanticisme, cadascú el fa servir d'una manera absolutament diferent. Tant que, per exemple, els alemanys, que són uns dels inventors, encara que no els primers, però uns dels inventors, per ells romanticisme són dues generacions d'escriptors. Goethe no és romàntic, Schiller no és romàntic, dius bé, i els que venen després tampoc no són romàntics. Bé, a mi és igual això. Hi ha una cosa que per mi és fonamental i que és la que regeix aquest llibre, que és que a final del segle XVIII comença una nova mentalitat i una nova sensibilitat que dura fins avui. I per mi això és l'autèntica important. I és així. Mireu, nosaltres avui en dia encara, amb tot el que ha passat, perquè hem passat de finals del segle XVIII fins ara, han passat guerres mundials, han passat desenganys, moviments artístics en gran abundància, però nosaltres totalment, diríem, som fills, o nets, o rebesnets, de la il·lustració, sense el qual no existiria la bomba atòmica, ni existiria la vacuna de la Covid, ni existiria cap de totes aquestes coses, ni aquests drons que ara van, ni la intel·ligència artificial, ni res de tot això, però per l'altra banda d'un moviment contradictori amb la il·lustració, que és el romanticisme, sense el qual no hauria existit ni les
avantguardes, ni el moviment beat, ni res del que nosaltres encara vivim avui en dia. I és d'aquesta manera. Dos moviments contradictoris en els quals la persona moderna, perquè som en el temps de la modernitat, doncs conviu. I tots nosaltres som les dues coses combinades. D'una banda fem servir ordinadors, sense il·lustració ni obrir ordinadors. I d'altra banda, sentint les coses d'una manera determinada, escrivim o llegim o tenim una sensibilitat que sense el romanticisme no hauria existit. Us poso només un exemple d'aquesta nova sensibilitat. I m'és igual que amb això se li digui romanticisme, no se li digui romanticisme, però és una cosa que existeix. Aquí li hem dit romanticisme. I hem descartat l'existència, que és una cosa bastant admesa, avui en dia, l'existència d'un terme que va estar de moda durant dècades, que era preromanticisme. Hem descartat. És igual. Aquesta sensibilitat és el que per mi és el romanticisme. Us poso un exemple, no m'allargaré gaire, podeu suposar que després de dir això, podria passar hores aquí parlant d'això, però no us torturaré d'aquesta manera. Mireu fins a quin punt és important aquesta nova sensibilitat que aporta, per exemple, la necessitat contínua de la novetat. Abans, els moviments estètics duraven 2 segles, 3 segles, el barroc, el gòtic, el no sé què, i duraven, i després se'n cansaven, o se'n començaven a cansar i feien una altra cosa. A partir del romanticisme, els moments estètics és que no duren. Cada vegada duren menys. Fins a l'actualitat, i ara sabem on som, diríem, no? Vull dir, s'encalcen els uns als altres, conviuen, etc. La part més famosa d'aquesta història són les avantguardes històriques, diríem, les d'entreguerres, no?, podríem dir, doncs que de sobte te trobes que l'artista, diríem que l'exemplifiqui tot això, és Picasso, però quantes etapes passa un sol pintor, diríem, no? Però el temps de les avantguardes, no sé, el futurisme, però el cubisme, però l'expressionisme, surten al mateix temps? El dadaisme, el surrealisme, l'ultraïsme, tot surt allà. I són moviments diferents els uns dels altres, que signifiquen coses diferents. Doncs bé, aquesta necessitat contínua de novetat canvia la història de l'art i de la literatura, esclar. De manera que, fixeu-vos vosaltres, que avui en dia valorem més la novetat que la qualitat. Necessitem més la novetat que la qualitat. Doncs bé, això ho porta el romanticisme. Com a expressió d'altres coses, esclar, però això ho porta el romanticisme. Bé, per no allargar-me, en aquest llibre, agafo un llibre, us llegeixo els capítols perquè ens fem una mica. M'ha interessat més l'estètica, podríem dir, que no pas la història. Després del capítol sobre història, no? Aleshores, a veure, per exemple, el capítol 2 és una part de la poètica del romanticisme. O sigui, el romanticisme canvia absolutament la visió de l'art en general i de la literatura, que és del que s'ocupa això, no? O sigui, abans, des d'Aristòtil, l'art es concebia com una imitació de la realitat. Els romàntics diuen no. Si de cas aquesta realitat passa per l'interior de la persona i la transforma. El que importa és la imaginació. Això és el que importa. Fins avui. Fins avui, això. Un altre capítol de poètica, també contra les regles, evidentment carreguen contra, a partir d'aquest concepte, contra tot el que hi havia. I d'això vivim encara, en molta part. Després, la part més popular. Hi ha una part que fins i tot s'ha reduït a l'absurd en l'actualitat. Quantes vegades n'heu sentit a parlar els últims anys, sempre per carregar-se'l, de l'amor romàntic? Quantes vegades? Doncs bé, el romanticisme s'identifica moltes vegades amb això, i és veritat. L'amor, la passió, els sentiments són els que dominen per sobre de la raó a partir d'aquí.
Un altre capítol, la nostàlgia del paradís. Els romàntics, fins a extrems impressionants, o realment impressionants, entre els primers romàntics, els pensen que la humanitat va viure una etapa ideal, perfecta, preciosa, on tot funcionava, on no hi havia guerres, on no hi havia enfrontaments de cap tipus i tot això. I la seva concepció és que això tornarà a arribar. I busquen aquests paradisos. Aquests paradisos qui són? De manera absoluta el paradís terrenal, el mite del paradís terrenal d'Adam i Eva. I un personatge tan poc religiós com Lord Byron escriu Caim, una obra de teatre que es diu Caim, i que és, aquest Caim és precisament el personatge expulsat del paradís que diu, però no hi ha res, no he fet res. Si algú ha fet alguna cosa amb uns pares, però a mi què m'expliquen? Jo per què he de tenir malalties, i per què he de patir, i per què he de treballar, i per què he fet aquestes coses? Caim és el primer gran rebel. I amb qui s'alia Caim? Amb Lucifer, que és l'altre gran rebel, perquè ha d'acceptar l'autoritat d'un déu absurd, diu Lucifer, no? I a partir d'aquí tenim totes les conseqüències que tenim, que les volem, que és totes les transgressions en el món de l'art, en el món de la literatura, sisplau, el diable, tot d'altres coses. Aleshores, aquests romàntics busquen els seus paradisos en llocs diferents. A l'edat mitjana, neix la literatura històrica, per exemple, no? Neix la literatura històrica com a mínim contemporània i amb gran abundància. O on busquen els paradisos? En llocs exòtics. En aquella època, un lloc exòtic, salvatge, era els Estats Units d'Amèrica, ara potser també, eh? Però en aquella època ho era perquè ho veien com pura natura, diríem, eh? Els europeus que hi havien anat estaven arraconadets a l'Atlàntic, encara no hi havia hagut els westerns, la conquesta de l'Oest. Penseu que això és una cosa de la segona meitat del segle XIX, quan descobreixen ara Califòrnia, eh? La famosa conquesta de l'Oest. Però se'n van allà i Chateaubriand se'n va allà. Chateaubriand, el gran escriptor Chateaubriand, se'n va conviure amb els indis dels Estats Units d'Amèrica i escriu a Calà, i escriu René, i escriu totes aquestes coses. Però també l'exotisme on el busquen? El món oriental. I el món oriental té dues fronteres. Una és Grècia. Grècia, que en aquella època era dels turcs, estava dominada pels turcs. I efectivament tot el món greco, turc i tot això està descrividíssim, diríem, i es tracta molt en tota aquesta literatura, també Byron, però d'altres. I el món oriental, on té l'altra frontera? Espanya. Els contes de l'Alhambra, per exemple, i tot això. Per què? Perquè després Espanya és l'entrada al Marroc. Penseu en Fortuny, penseu en les pintures de Fortuny i tota aquesta sèrie de coses. I encara hi ha un gran mite en què conviuen, diríem, el mite aquest del paradís dels romàntics amb els mites il·lustrats, que és Itàlia i Grècia. Perquè els il·lustrats busquen a Itàlia i Grècia l'antiga Grècia i l'antiga Roma, i els romàntics, en canvi, doncs se n'adonen que hi ha una altra cosa i viuen encara d'aquest mite, que per ells és d'alguna manera el paradís, però constaten que no existeix ni a Itàlia ni a Grècia, diríem ja, l'antiga deixa real. Per exemple, Lord Byron va morir, i va dedicar la seva fortuna, i va morir per la independència de Grècia. Però a Lord Byron no li interessaven gaire els grecs del segle XIX. Ell va morir per Plató. I va morir per Homer. Però això és la veritat. Va morir tot s'ha dit, d'una pulmonia. Però lluitant a la guerra, eh? Lluitant a la guerra, i al qual va dedicar la seva fortuna. Bé, més coses, per no allargar-me gaire. La llibertat. El mite de la llibertat, de l'individualisme. Els romàntics són els que busquen uns mites contemporanis. I quins són, bàsicament, aquests mites contemporanis? Faust, la lluita contra Déu, es mata Déu. Don Joan,
alguns diuen que Hamlet, Robinson Crusoe, aquests són els grans, o aquests són alguns dels grans mites contemporanis, que venen marcats per una cosa, per l'individualisme. La persona és el que compta més per sobre de tot. Un altre capítol està dedicat al que en dic la Terra Alta, o sigui, a la natura, a la importància que té la natura. Però l'aventura passada a través de l'artista, no ens equivoquem amb tot això. I després, és clar, totes les manifestacions de l'espiritualitat, que en molta part venen de la descoberta d'un món oriental. I això ja em direu si no té transcendència avui en dia i no n'ha tingut el segle XX. L'anada a l'Índia, el món xinès, el món japonès, totes les noves, des del ioga, diríem, fins a les medicines alternatives. Tot això sorgeix d'aquí, d'aquest interès, d'aquest interès. Penseu que hi ha un anglès, un aventurer anglès, que tradueix Les mil i una nits, que es diu Richard Barton, que no és lector, no és lector, si no ho deixa. I llavors, esclar, elements que penseu la transcendència que hem tingut, per exemple, en el cinema, el monstre, en totes les seves manifestacions, des del Frankenstein, de la Mary Shelley, després el Dràcula, que és posterior, però que en la famosa sessió en què es va començar a escriure el Frankenstein, també es va començar a escriure un conte sobre el vampir, per exemple, i tots els monstres, o sigui, tot el que significa el prestigi d'un model alternatiu, la lletjor, la cosa lletja, el Quasimodo de Nostra Senyora de París, per exemple, només un altre exemple, per no allargar-me. I després, esclar, en relació molt directa amb tot això, els romàntics es van enamorar de la mort, els cementiris, les tombes, la literatura gòtica va néixer en aquella època, esclar, en el d'això. Es van enamorar de tot el món de la mort. El suïcidi. El suïcidi. I quant el literatura no s'ha fet sobre el suïcidi de les hores fins ara? Doncs d'una d'això. I jo em vaig quedar absolutament meravellat amb un tema que és una mica tabú, aquest del suïcidi, evidentment, d'aquell gran escriptor alemany que es deia Heinrich von Kleist, que es va passar anys buscant un company de suïcidi. I va acabar suïcidant-se, el que va trobar, una noia, tot s'ha de dir, malalta de càncer, tot s'ha de dir, i que van fer un suïcidi alegre, absolutament alegre, al mig de la natura, fent un gran banquet, i després li va disparar, i es va disparar. Era la mística de la mort, diríem, no? No cal dir que si som en les fronteres de la mort, de si la mort es pot traspassar en aquesta vida, si hi ha comunicació entre un món i l'altre, hi ha uns quants personatges, però sobretot un que ho dona tot, diríem, en aquest aspecte, fins i tot potser en la vida. Un és un escriptor alemany que es diu Hoffmann, però sobretot Edgar Allan Poe. Sobretot Edgar Allan Poe. Bé, he volgut dedicar un capítol d'aquest llibre, a més, perquè m'ha semblat que era imprescindible, una miqueta, aquí sí, a fer una miqueta d'història del que havia passat després del romanticisme, però era romàntic. I penso que això és important. És un moviment tan important en aquest concepte, el romanticisme, que fins i tot els escriptors antiromàntics, que es declaraven antiromàntics, tenien elements romàntics. Per exemple, en la cultura catalana, els noucentistes van voler dir sempre que eren antiromàntics. Però en el moment en què va tenir problemes, l'Eugeni d'Ors va fer un Prometeu. Era ell, el d'això. O uns escriptors tan absolutament assenyats, moderats, que ho calculaven tot com era el Marià Manent, doncs va traduir el Marià Manent, que va traduir? Doncs va traduir els autors romàntics, va traduir Keats, va traduir els romàntics anglesos, va traduir Coleridge,
el poema del vell mariner, per exemple, no? Bé, amb tot això us vull dir que, efectivament, a més, potser no m'ha estat gaire difícil de, i crec que ho he aconseguit de fer-ho ben entenedor i ben assequible, però no és raó, perquè jo també anava anant aprenent. I aleshores me preocupava molt que allò que jo anava anant veient doncs pogués ser assequible per al lector en un llibre d'això, de 140 pàgines. I res més, penso. Us agraeixo molt que hàgiu vingut i si llegiu el llibre, doncs que us sigui útil, que penso que ho pot ser. Útil, no només per la literatura del romanticisme, sinó per tota la literatura que ha vingut des de finals del segle XVIII fins ara, on hi ha moltes coses afegides, això s'entén, no tot és romanticisme, però a la base crec que es pot trobar aquí. Moltes gràcies. Agrair-vos que no ho he fet, a la vostra presència, i hi ha una cosa també que és curiosa, que ha estat casualitat, i és que els dos darrers llibres de la col·lecció, El romanticisme i Els trobadors, de fet representen dos moments de les dues grans revolucions que hi ha hagut en el camp de les arts, en el camp de la literatura, sobretot en el camp dels trobadors, pel romanticisme només volgut. I és de les coses que també defensa Vigilomo en el seu llibre, que Els trobadors han estat la primera gran revolució estètica la van dur a terme als trobadors. I jo crec que des d'aleshores fins al romanticisme ja no és una... els moviments van canviar, però ja no són revolucionaris com tu, com va ser el romanticisme. Que encara, quan has dit tu, encara no estem rebent ni no parant les avantguardes, sí. Que és una exageració del que va fer el romàntic. Jo volia dir una cosa, ara que dius dues coses, volia dir. Una, que hi ha comentaris de textos, diríem, no? En cada un dels capítols, però aquests textos són tant la Julita del Martí Genís i Aguilar, un text català, com Nostra Senyora de París de Victor Hugo, o el mateix Caim, que he dit abans, de Lord Byron, o l'Eugeni Oneguin de Pushkin, que evidentment ja no he llegit en rus, no sé rus. Els textos que es reprodueixen, o sigui, els fragments que es reprodueixen, es reprodueixen dintre del text per facilitar en català, però nota a peu de pàgina hi ha el text original. Menys en els casos problemàtics, com era el rus, i no hi ha cap text en xinès, però tampoc no l'havien posat, o en àrab, tampoc no l'havien posat segurament amb això, perquè ens hauria semblat que hi ha com una miqueta potser fins i tot de pedanteria, no? Diríem, en aquest cas concret, el d'això. Això volia dir una cosa, i després una cosa que no l'has dit, però que no ho sé, si tu no l'has dit per delicadesa, però jo potser parla la pena de dir-lo, que és que el text de Girolamo havia de ser el primer. Com has dit, això sí que ho has dit, però no ho va poder ser perquè hi va haver una cosa tràgica, que es va morir. Aquest és l'últim llibre del de Girolamo, va acabar el llibre, el va acabar, i es va morir, i aleshores això va portar com una certa problemàtica. El dilluns de la setmana passada es va presentar a Nàpols. Jo vaig intervenir telemàticament i després vaig llegir l'últim correu que m'envia en què deia el teu llibre, però era el seu llibre, es referia al llibre que estava fent per a la col·lecció, està al més alt de la meva escala de prioritats. I al cap d'un mes, això era l'agost, doncs a l'octubre... Però això el va acabar? El 74 anys, el 25. El va acabar, el va acabar, el va acabar, el va acabar. Digues, home. Bé, en tot cas, com que has fet quasi una menció dels teus exalumnes, i en certa manera us com també, no? I dels meus alumnes, que són allà... Què? Sí. Doncs, escolta, jo recordo que havíem parlat un moment del romanticisme, un moment, un temps, o no sé quan, la meva memòria ja fa tants anys d'això, eren molt més joves, i aquell moment dèiem que el romanticisme que havia arribat aquí a Catalunya era bàsicament
anglès Walter Scott i l'alemany Schlegel, com es veig, ara simplifico, i que en canvi el francès havia arribat més tard. I una conclusió que ara entenc jo del que dius, de la contraposició que hi ha entre la il·lustració i el romanticisme, que m'explica moltes coses això, és que això potser va fer que la potència que França havia agafat l'enciclopèdia va fer que el romanticisme francès fos més tardà. Encara que tu aquí comences ja parlant de Chateaubriand, jo el situava a Baudelaire, però i que és molt més tardà, això. No, és 50 anys més tardà. Eh? Baudelaire 50 anys després. Clar, Baudelaire és l'entrada d'una altra cosa, es considera, no? De tot un altre tipus de modernitat, però tingueu en compte que Baudelaire és el productor francès de Poe, dels contes de Galen Poe, per exemple, no? I que tots aquests elements hi apareixen. Aquí surt, Baudelaire. Aquí surt. Però Pierre Fontanals i els seus, els francesos no els tragaven, amb això. Sí. Eren més aviat partidaris de Walter Scott, que aquest sí que era bo. Sí. A tot arreu hi havia de tot. A tot arreu hi havia de tot. En totes les cultures hi ha hagut un romanticisme més conservador, diríem, i un romanticisme més exaltat, diríem, al deixar. Aquí hi ha una cosa també, i ara que tu has tret aquest tema, a veure, per exemple, els marxistes no els agradava el romanticisme. Els marxistes volien una cosa ordenada que anés cap a la lluita de classes. No els agradava. Però fins i tot l'Arnold Hauser, a la seva Història de la Literatura i de l'Art, en què a mi és una història que m'agrada molt, però que en aquest aspecte crec que va fer algunes... tenia algunes desviacions. Però el Judel Hauser diu una cosa. Diu, després d'un temps, en el camp de la ciència, la il·lustració va guanyar la partida. Diu, però ja, diu, no es va recuperar mai més, diu, en el camp de les arts. Fins i tot el Hauser diu això. La partida la va guanyar el romanticisme en el camp de les arts. Malgrat els realismes i totes aquestes coses. Molt bé. Més coses? Doncs ja llegireu. Retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco-romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima amb gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Com si hi ha tempesta, tant si fa fred, com si el sol crema, tant si fa vent, com si ets encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.